Miqui Núñez, Doctor Prats, Manel, Els Pets, Roba Estesa, Sopa de Cabra o l'orquestra Diversiones formaran part del festival Vibra Festival, un cicle de concerts a l'aire lliure que tindran lloc del 10 de juliol a l'1 d'agost a l'aparcament exterior del Palau Firal de Manresa, un emplaçament que permetrà complir amb totes les mesures sanitàries i de seguretat i tenir un aforament de fins a 800 persones. El festival és el resultat de la unió entre l'Ajuntament de Manresa i les Cases de la Música. La regidora de Cultura de la ciutat, Anna Crespo, destacava la importància del cicle per impulsar el sector cultural i alhora situar Manresa com a capital musical. Però ara sí que també ens toca a nosaltres, no? Ens toca a nosaltres d'anar recuperant aquesta confiança, d'oferir per la gent doncs, un espais de seguretat i on anar recuperant també aquesta experiència artística, aquesta experiència creativa amb totes les normatives vigents i és el que dèiem, no? Tothom s'hi ha bolcat. Tenim programadors, tenim tothom que artistes, tothom s'ha posat a disposició i amb moltes ganes us presentem avui aquest Vibra Festival, que és una punta de llança, amb un cartell de primera que ens hauria de posicionar com un petit doncs, focus, un petit epicentre doncs, musical doncs, de la Catalunya central. Les entrades es posaran a la venda aquest mateix divendres. Seran localitats numerades i els nuclis familiars i unitats de convivència podran seure junts amb un màxim de 10 persones. Bueno, hem seguit totes les recomanacions de Procicat. Primer és el circuit de l'entrada i de la sortida, que no es creui la gent. Nosaltres, el seu concert és fàcil perquè normalment la gent entra de cop i surt de cop. Llavors el que farem serà com establir franges, no? I anar esgalaonant tant l'entrada com la sortida. Hem espaiat molt el que són els espais entre que obrim portes i comença l'espectacle perquè la gent pugui venir abans i ens doni temps a fer-ho bé. El Palau Firal té unes característiques molt concretes, que és un pàrquing amb el qual l'accés entenem que gairebé serà en cotxe, perquè també està fora a la perifèria de la ciutat. Llavors, a través del pàrquing treballarem també perquè no es donin situacions d'aglomeració. Hem format teatre, assegut, deixant els espais necessaris i llavors doncs, entre espais, lavabo, servei de barra i el teu seient, el que hauràs de portar la mascareta segur. Qui va ser finalista d'OT el 2018 i representant d'Eurovisió el 2019, Miqui Núñez, serà l'encarregat d'arrencar el cicle el proper 10 de juliol, actuant acompanyat de la manresana Sara Roy. L'11 de juliol serà el torn dels Manel, que portaran el seu darrer treball per la bona gent. El 17 de juliol podrem gaudir d'una actuació divertida i festiva de l'orquestra Diversiones i l'endemà el Doctor Prats presentarà el seu últim treball, Venim de lluny. Per tancar el juliol, divendres 24, actuaran Els Pets. El grup de Constantí tenia una cita pendent a Manresa, ja que el passat mes de maig van haver de suspendre el que era l'inici de la seva gira 2020. S'havia de fer a l'Estroica, però el Covid-19 ho va impedir. D'altra banda, el 25 de juliol arribarà Roba Estesa amb la seva fusió d'estils i el cicle finalitzarà el dissabte 1 d'agost amb Sopa de Cabra, un dels grans referents del rock català amb el seu darrer àlbum, La Gran Onada.